Hola, bones a tots i a totes. Avui toca vídeo perquè us ho heu guanyat, com a mínim alguns de vosaltres. Us heu guanyat via visualitzacions d'antics vídeos, que com vaig comentar era la condició per continuar fent alguns vídeos, perquè veia que la cosa estava molt parada, però bé, s'ha respost a la crida més o menys satisfactòriament. Vaig fer el típic que era, doncs bé, em vaig donar autobombo a Twitter, fent tuits dels vídeos que havia fet recentment, entre ells un especial, possiblement el que menys estrictament té a veure amb la temàtica del canal, malgrat hi té a veure, lògicament, perquè tot hi té a veure, en política tot hi té a veure, al final, però és segurament el vídeo menys polític de tots, segurament, que és el de Bola de Drac. Com no podia ser d'una altra manera, doncs Son Goku i companyia tornant a salvar la papereta. Doncs bé, resulta que aquest vídeo i algun altre han aconseguit passar de les 30, 35, 40, 45 visites, que és més o menys el que jo tenia en ment que el que podia aspirar amb el volum de subscriptors que té el canal, que és mínim, però amb el volum de subscriptors i el tipus de vídeos que faig i el número de seguidors que més o menys tinc al Twitter, que no són gaires, doncs estimava que com a mínim, home, els 30, 35, 40, 45 visualitzacions podia aspirar. I bé, doncs més o menys, bueno, us ensenyo aquí un moment el tema, suposo que ara ho veureu en pantalla. Doncs com podeu comprovar, el vídeo de Bola de Drac té 52 visualitzacions, en tenia 20 fins fa uns dies, fins fa 2 o 3 dies, crec, o més o menys, i ha pujat 32 visualitzacions en un tuit que vaig fer i un retuit, va pujar 32 visualitzacions. I bé, és això el que em refereixo, que com a mínim els vídeos que faig, per molt que jo no ho busqui, perquè jo tampoc tinc massa temps i perquè entenc que doncs, no soc ningú conegut ni res per l'estil, però com a mínim, home, doncs, donar-li una mica de vidilla i que tinguin, doncs, no sé, 52 visualitzacions pel vídeo amb el volum que tinc de subscriptors i de seguidors a Twitter, doncs, bueno, doncs ja està bé per anar fent, per engrescar-me una mica a seguir fent vídeos, perquè si no sembla que estigui aquí parlant amb la paret, no? I tampoc és el plan. I després d'estar l'altre sobre la utilitat del català, vídeo que recomano molt, el vídeo sobre la utilitat del català, doncs ha arribat a les 40 visualitzacions, que també considero que està prou bé, doncs us dic, per la mateixa regla de 3, i res, doncs això, que com que hi ha hagut visualitzacions i jo vaig dir que doncs, una de les condicions per seguir fent vídeos és aquesta, doncs avui toca vídeo, perquè he trobat un moment doncs, per gravar, i bàsicament això. Aleshores, no faré el vídeo per fer-lo simplement, sinó que faré el vídeo perquè tinc, com sempre, moltes coses a comentar i ja sabeu que a més m'allargo i em repeteixo i em faig pesat i tal. Intento no repetir-me. Jo a la tele sempre intentava no repetir-me, però m'havia de repetir per força perquè sempre sortien les mateixes tonteries i acabava de dir el mateix i esgrimint els mateixos arguments. Intento, creieu-me, que tractar, encara que siguin els mateixos temes, perquè al final el tema és únic, que és la independència de Catalunya, la llibertat nacional de Catalunya, no hi ha un altre tema, aquest és el tema fonamental. Sí que intento tocar diverses variants, diversos aspectes, àmbits del que tot el que abarca la independència abans d'aconseguir-la, aconseguir-la, no aconseguir-la, viure sotmesos a Espanya, viure lliures d'Espanya, vull dir, podíem estar 24 hores al dia, els 7 dies de setmana, 365 dies a l'any i no acabaríem de comentar-ho tot. Per tant, és evident que temes es repeteixen, però intento tractar-los de diferent manera perquè no sembli que sempre estic repetint el mateix. El meu objectiu doncs, avui és complementar una miqueta el que potser ja he comentat en vídeos anteriors. Intentaré no extendre'm gaire, sé que també és una cosa que em costa molt perquè em poso aquí a parlar i, joder, sembla que no sé, sembla que em paguin per això. Aleshores, anem a veure. Primer tema, abans d'entrar en matèria, abans d'entrar en la matèria gruixuda, que avui porto matèria d'aquella que posa molt nerviós. I posarà molt nerviós a gent que no s'ho espera. Vull dir, és possible que avui algú se senti traït. Aleshores, el primer comentari que us vull fer
no és el primer comentari que es vull fer, sinó és el primer comentari que ha rebut al meu canal des de la seva reinauguració. És el primer comentari tipus hostil d'aquell perfil de gent que vosaltres ja sabeu que ha rebut al canal. Cert és que no arriba a ser ben bé hostil com a mi m'agradaria, però sí que anava pel camí. Aleshores, és molt graciós el que va passar amb aquest comentari. És una curta i trista i molt lamentable història. I no té més, realment no té més, però he estat revisant més o menys a veure si et podia trobar. A veure si ho trobo per aquí, un segon, sisplau. Val, sí, em vaig apuntar fins i tot la historieta perquè no se m'oblidés, perquè tinc una memòria de peix. El tema és, us posaré el comentari en pantalla, no patiu. No és gran cosa, perquè l'altre no l'he pogut trobar, no sé per què. Resulta que vaig fer un vídeo parlant de qui era o qui considerava jo que era català o no era català, no? És un vídeo d'aquells polèmics que sé que fan molt de mal a molta gent, fins i tot a gent que malinterpreta el vídeo i gent de bona fe o gent fins i tot, jo que sé, poden ser fins i tot gent propera a mi que interpreta que jo els estic dient que no són o més o menys. No, el tema és que jo parlava d'una consideració que jo podria fer tranquil·lament, doncs qui considerava jo que era català o qui no, o sigui, perquè jo en el meu temps lliure em dedico a fer el que em surt d'allà, no? I una de les coses que em dedico doncs, també és a vegades a repartir mentalment, interiorment, carnets de catalanitat a tot quisqui. Sí, jo em dedico a això a vegades. Algun problema? Bueno, si tens problemes, posa't-hi fulles. El tema és que en aquest vídeo vaig rebre un comentari, i ara us el poso, si no em falla el programa, l'estareu veient ara mateix. És un vídeo que rebo d'un tal Seguimos en Pie. No té gaire bona pinta, també us dic que això de Seguimos en Pie no té gaire bona pinta. Diu, habláis de algo que no va a pasar. 3 punts suspensius. El detall dels 3 punts, no deixar-se cap, ni ficar-ne una més, està molt bé, està molt bé. Sí que és cert que comença la frase en minúscules, però no passa res. I el fa doncs, en aquesta llengua estrangera, no? Habláis de algo que no va a pasar. Llengua estrangera, però que per sort o desgràcia, tots els catalans comprenem a la perfecció. Suposo que la letra con sangre entra, Franco? Bé, doncs... diu, habláis de algo que no va a pasar. Diu, habláis. A veure, en aquest canal, bàsicament, parlo jo. Vull dir, el dictador d'aquest canal sóc jo. Jo dicto, jo dic el que s'ha de fer i jo executo. Vull dir, habláis no, hablo en todo caso, no? Però bé, es refereix segurament doncs, que hi ha una part de la població que sol parlar d'això i que tal. A veure, no sé què es refereix exactament, algo de que no va passar, de que no haurem de decidir mai qui és català o qui no és català de la nacionalitat catalana perquè mai succeirà la independència, s'està referint a això? Podria ser, no ho sé, suposo que sí, que deuen anar per aquí els tiros. La veritat és que no especifica gaire, per tant, però bé, el tema no és aquest, ni que utilitzi el plural ni res, perquè en tot cas parlo jo. Recordeu, i ara faig un matís, recordeu, perquè a vegades perdem el munt de vista. No és que no em paguin per fer vídeos, és que jo per qualsevol d'aquests vídeos que estic fent podria anar a la presó demà mateix. Vull dir, us recordo que estem al Regne d'Espanya, vull dir, això no és Catalunya, això és Nyordor, val? Vull dir, de moment això és Nyordor. I sembla que va per llarg, vull dir, i aquí les coses funcionen com funcionen. Vull dir, jo per qualsevol vídeo d'aquests que estic fent al canal me la jugo, me l'estic jugant, vull dir, siguem conscients, vull dir, no, aquí no és que hablo aquí por hablar o tal, va. Vull dir, el tema és, em fa aquest comentari, fet aquest apunt, ja he acabat l'apunt, ja segueixo amb el tema. Fet aquest comentari, resulta que el tio, immediatament després de... Bueno, tio o tia, no ho sé, perquè Seguimos en Pie, no sé qui és. Diu, habláis de algo que no va passar? Pum, i immediatament després, compta amb la jugada. Vaig intentar contestar aquest comentari, perquè em feia molta il·lusió, perquè era el primer comentari així d'un caire una mica que sembla... No sé, intueixo que és... No hostil, però ja sabem de quin tipus de comentari és, no? Ja sabem més o menys d'on ve aquest comentari. Agrairia molt, per cert, si em feu comentaris en castellà, la gent que em fa comentari en castellà, agrairia molt que en el comentari, si me'n feu més, em poséssiu de quin país me'l feu, perquè no és el mateix que et parli en castellà d'Equador, que et parli en castellà de Valladolid,
o que et parlin castellà de Madrid o que et parlin castellà doncs, de l'Hospitalet. Llavors agrairia que quan feu el comentari poseu país de provinença, saps? Així jo em faig una idea de més o menys el que estic rebent, perquè clar, Seguimos en Pie també podria ser un senyor de l'Uruguai, no? No té pinta. Però bé, la qüestió és que el tio o la tia fa aquest comentari, jo vaig intentar respondre ràpidament, no? Amb tota la il·lusió de ser el primer comentari que puc contestar, no? Perquè clar, els comentaris, agraeixo molt els comentaris de suport, però és més complicat que jo faci un vídeo amb una mica de salseo, no? Amb el vídeo, vull dir, amb una mica allò d'aquells vídeos amb una mica de tensió, no? Que sé que us agraden, no? Llavors, clar, vaig ràpidament a veure si puc caçar-lo. Em trobo que l'ha borrat. Dic, merda, ja no puc contestar, ja no puc gestionar això, què faig ara? Però compte, perquè aquest senyor o aquesta senyora, després de fer aquest comentari, per cert, m'hi jugo 4 pesos a que no és una senyora, però bueno, després de fer aquest comentari, en fa un altre, val, que deia el mateix, començava exactament pel mateix, habláis de algo que no va a pasar, 3 punts suspensius, i a sota ficava, sois unos catanazis, compte el concepte, per això us dic que era hostil, sois unos catanazis, i no sé què més, perquè quan vaig intentar trobar aquest nou comentari, que m'havia arribat la notificació, que m'havia arribat un comentari, pum, el va tornar a borrar al moment i ja no me'n recordo exactament de tot el que deia, però era bastant curtet i era així, no? Curteta i al peu, pum, sois unos catanazis, esto no va a pasar, no sé què, no sé quantos, estáis perdiendo el tiempo, algo així. El tema és que aquest segon comentari, no he pogut ni tan sols recuperar la captura, però és molt graciós perquè, a més, després de borrar el primer, en aquest segon era com la seva perfecció, ¿no? Dic, no, borro el primero porque el primero no me ha quedado bien, voy a hacer un segundo comentario muchísimo más elaborado y con mucho más argumentación y fundamento, y además le voy a dar un like. I el tio amb 2 collons fot un segon comentari, li dona un like ell mateix, o sigui, això està molt lleig, gent. Això és lletgíssim, això és molt feordo. O sigui, agafar, fer un comentari a un vídeo de YouTube i donar-te un like a tu mateix? Home, per favor, què és això, tu? Hòstia, tu, és que el país se'n va a la merda, tu, què estem fent amb la nostra vida? Bueno, doncs el tio no content en donar-li el like, hòstia, quan li vaig a contestar, me'l torna a esborrar, tu, i la mare que em va parir. El dia que em fan 2 comentaris, o sigui, els primers 2 comentaris que fa aquest senyor en el meu canal, amb les ganes que jo tenia de contestar aquest tipus de comentaris, per obrir una mica així com de... una miqueta de... debat calentó, pam, i resulta que el tio me'ls borra els 2, tu. Hòstia, molt lleig, tu. Molt lleig fer comentaris, esborrar-los, no donar opció a la repli i a sobre donar-te el like, tu, però això què és, tu? Això què és, home? On anirem a parar, tu? En fi, segle XXI, encara, no? Sí, segle XXI. Doncs res, total, que vaig veure aquest comentari, em va fer molta il·lusió perquè va ser el primer comentari d'aquest perfil una mica hostil, del qual tenia moltes ganes, perquè ho vaig dir ja al primer vídeo, quan vaig reinaugurar el canal, vaig dir que també, possiblement, doncs, no descartava fer vídeos en castellà contestant aquest tipus de comentaris per afegir una miqueta de salseta a l'assumpte i que no quedi tan soso tot, no? Amb tota l'explicació i argumentació que comportaria després, no? Però també per donar-li una miqueta més de bombo al canal. I quina llàstima, tu, que no em duren ni 2 minuts, tu. En fi, bé, doncs això. Comentar-vos això és una cosa que em va fer molta gràcia, un senyor em faci un comentari, es doni el tubombo de donar-se like i després l'alborri 2 vegades, o sigui, en fi. I comentat això, ja entraria en matèria, val? Això és una anècdota. En fi, no aporta res, tampoc vull perdre massa temps en coses que no portin res, però bueno, tenim coses molt importants a fer. Aleshores, dit això, avui, per exemple, estava a la feina, alguns ja sabeu més o menys al que em dedico, tracto amb molta gent al telèfon, doncs avui estava pensant, no? Perquè és una cosa que sempre penso, però quan arriba el moment de fer el vídeo no me'n recordo, tu, no m'apunto a aquestes coses, estic treballant i no m'apunto a aquestes coses, no? Però hi penses i dius, ostres, això ho hauria de comentar. Doncs avui m'ha tornat a venir allò de, ostres, avui ha sigut un dia especialment dur a nivell nacional per mi, no? Aquell nivell nacional intern que jo porto dins, no? Que és foc que corre per les meves venes,
I és que m'han fet canviar el castellà moltes vegades. I us explico, jo ja vaig explicar en el meu vídeo de tips and tricks per mantenir-se en català que intento no canviar de llengua, intento sempre fer servir el català sempre que sigui possible, la més mínima oportunitat on jo ensumi que es pot fer servir el català amb garanties o sense, és igual, jo sempre intento curar el català, però és evident que quan tractes amb clients, i a més clients doncs, que vés a saber d'on han vingut i tenen contractada unes històries amb la companyia i, en fi, no em vull especificar, però el tema és que jo sempre, cada cosa que faig a la feina sempre hi ha una miqueta no, un toc així potent de catalanitat en tot el que intento fer al dia a dia, no? I a la feina també, no és excepció. Aleshores, ostres, a mi haver de canviar el castellà és una cosa que em perturba profundament, sobretot quan m'ensumo que això es podria fer en català i al final veus que el client doncs que no està per la labor i al final dius, li hauré de parlar en el seu idioma. Bàsicament perquè clar, al final estàs donant un servei, no? I estàs donant un servei el tema és que avui he pensat, ostres, quantes vegades m'han exigit el castellà. És a dir, el problema no és que jo canvi la llengua en moments molt puntuals o moments molt concrets. Aquest no és el problema, que després d'intentar el català diverses vegades no surti i al final hagis d'acabar parlant una altra llengua perquè no veus que no hi ha manera. No, el problema és quantes vegades els castellans que resideixen a Catalunya, o sigui, aquells colons que ocupen Catalunya, quantes vegades avui m'han exigit canviar de llengua. A mí me habla usted en castellano. A mí me puede hablar en español, por favor. No me hables en catalán que no te entiendo, háblame en castellano. Però no saps quantes vegades avui. I ho dic perquè hi ha dies puntuals al mes que passa això, que, hòstia, de cop i volta es junta un dia que són 4 o 5 trucades que et diuen ¿me puedes hablar en castellano, por favor, que no entiendo el catalán? ¿Eso que hablas qué es? Por favor, háblame en castellano. Bueno, coses així, no? A mi quan em passa això em poso molt nerviós, he de tenir molt present que estic treballant, he de tenir molt present, he de fer un esforç molt gran per contenir-me, creieu-me que em costa més que a ningú això, us ho asseguro. El tema és que al final no tens altre remei, perquè al final doncs, estàs en una situació que no pots fer qualsevol cosa, lamentablement, com jo us vaig comentar, no és la meva vida privada, no és la meva vida personal, que en tinc poqueta, però no és el cas. És la meva vida, és la meva feina per la que em paguen i per la que treballo per altres també, per tant no puc fer qualsevol cosa, no? O el que a mi m'agradaria. Aleshores et veus obligat, no? I hòstia, el mal que em fot cada cop, que sobretot ja quan t'ho estan exigint d'aquesta manera, no? I amb aquesta educació que ells tenen, no? Amb l'educació aquesta franquista que ells tenen, perquè els catalans estem educats a l'escola franquista, diguem, no? En el sentit de ser bons esclaus, i ells estan educats a l'escola franquista en el sentit de ser bons amos, no? Ells són bons amos i nosaltres som bons esclaus. I clar, quan t'exigeixen amb aquella supèrbia castellana, no? La veritat que fa molt de mal, o sigui, per molt que intenti que no, fa mal, o sigui, a mi em dol l'ànima, no?, aquesta humiliació, encara que sigui a la feina, encara que sigui conscient de que en aquell moment estic actuant d'esclau perquè em paguin un salari, no?, però fa mal. Aleshores, m'ha portat a la reflexió de dir, i quants catalans a mi m'han exigit, sisplau, que els parli en català? És a dir, o sigui, és incontable la quantitat d'ocasions que al llarg d'un any o un mes algú m'exigeix, però exigeix de males maneres, no de por favor, usted me podría hablar en castellano, por favor, porque es que el catalán no lo entiendo. No, normalment és a mí me va a hablar usted en español, que por eso estamos en España, ¿vale? Normalment sol ser aquest perfil, ¿vale? Normalment, sí que n'hi ha que són més educats, però aquest sol ser el perfil. Educats serien si s'haguessin molestat en aprendre català. Això seria educació, val? Això és educació, val? L'educació a Catalunya hauria de ser parlar el català, val? Això seria educació. Però bé, per dir-ho d'alguna manera perquè m'entengueu, sí que n'hi ha que són, entre cometes, més educats i com a mínim t'ho demanen d'una altra manera, no? El cas és que
m'ha portat a reflexió de dir, ostres, i quantes vegades, per cada una d'aquestes vegades, o per cada 100 vegades que m'exigeixen parlar en castellà perquè no entenen o no volen entendre, o els hi fot fàstic directament que els hi parli en català, quants catalans hi ha que m'exigeixin parlar... Clar, jo ho tinc complicat perquè sempre entro en català, llavors és complicat, però sí que per circumstàncies, a vegades hi ha malentesos, a vegades et passa la trucada una altra persona i aquesta persona t'està parlant en castellà, llavors et passa un client o el que sigui i tu interpretes que aquell client doncs, és de fora o el que sigui i, ostres, és que no recordo mai cap català que m'hagi exigit parlar-li en català. Dius, home, dic, aquí hi ha un problema. O sigui, els castellans ho tenen claríssim. Ho tenen claríssim. És que hem d'aprendre molt dels castellans. O sigui, a veure, en el bon sentit, és a dir, hi ha coses que es poden aprendre als castellans. I una és lo clares que tenen les coses aquesta gent. És a dir, com pot ser que una persona... Perquè, com jo us vaig comentar, no sóc l'únic a oficina i hi ha altra gent que treballa amb mi, o altra gent que ha treballat en el passat amb mi, o conec altra gent, no?, que es dedica a coses semblants, i hòstia, jo sé que si parlen en castellà a un català, pràcticament és impossible, és inversemblant que aquella persona exigeixi que se li parli en català. En canvi, a diari, tu li parles en català a un castellà i tranquil·lament et pots emportar un bufío de a mí me habla usted en español o vamos a tener un problema, ¿sabes? Vull dir, llavors, hòstia, és curiós, no?, que els catalans normalment, dirien un 99% dels casos, mai exigeixin això, i els castellans en un percentatge elevadíssim t'ho poden exigir, i a més, no de les millors formes, no?, que un amo es dirigeix a un esclau, no de les millors formes. En fi, i això també em porta una segona reflexió, que és allò que sempre he pensat, no? Que és, ostres, és que allò els castellans ho tenen molt clar. Ho tenen molt clar. I segurament la diferència, i ara és un tema que em podria donar per hores, però tampoc m'hi allargaré gaire. És una reflexió que podeu fer vosaltres i donar-li voltes, val? I ja us allargaré vosaltres hores amb la reflexió, però tinc la sensació, sempre he tingut la sensació, pràcticament la certesa, més que una sensació, és una certesa, jo crec, personal, de que la majoria, i si no és la majoria, potser no és la majoria, potser molts, per dir-ho així, molts castellans, moltíssims, un percentatge molt elevat i segurament molt més elevat que en el cas contrari, que després us exposaré, la majoria o una molt bona part dels castellans han estat sempre estaran i estan disposats a matar per Espanya. Estan disposats a matar pel seu país. Jo no és una reflexió que faig, una sensació que tinc i pràcticament una certesa. Ells estan disposats a matar. De fet, l'1 d'octubre del 2017 es va veure com Espanya, una bona part d'Espanya, majoritària, estava disposada a pagar com fes falta, a qui fes falta, per el que ells consideraven que era evitar la independència. Que recordem que tot allò va ser una enganyifa, etc. Però sí que és cert, la veritat és que la violència és l'única realitat, per entendre'ns. La violència allò sí que va ser de veritat. La violència aquella sí que va ser de veritat. Doncs ells, tranquils, bé, de guais, pegamos a los catalanes, es lo normal, ¿no? En Castilla esto es una tradición, pegar a los catalanes está bien, está aceptado, es una cosa que se puede hacer, que sean abuelos o abuelas de 80, 90 años nos la pela, o sea, son catalanes, antes que abuelos, antes que personas, son catalanes, por tanto está bien pegarlos y se puede ser, les abrimos la cabeza, les quitamos un ojo, les rompemos las costillas y si por accidente pues uno se cae de espaldas, se rompe la cabeza y se mata, pues oye, son catalanes tu, no? Llavors, una cosa que jo tinc molt clara, des de fa molts segles, i jo crec que els catalans no haurien de perdre vista, perquè és que sembla que els catalans sempre perdem... Jo crec que la història de Catalunya és tan trista en els darrers segles que els catalans fem allò d'intentar oblidar-la, no? Per vergonya i per mal i pel dolor que ens causa, suposo que intentem oblidar-la. I deuen venir d'aquí tots els nostres mals, no? Que intentem oblidar la història, no? D'aquí ve que molta gent a l'1 d'octubre es pensessin que els piolines aquests que els deien, el piolín, toma piolín, piolín, toma piolín, molt d'enfotre-se'n dels piolins, dels policies nacionals
de les forces d'ocupació, molt d'enfotre-se, molt de repartir clavells i cantar-los cançonetes a la Guàrdia Civil, però la veritat ens van rebentar el cap. Vale? Molta gràcia, molt de jiji, jaja, però la veritat els espanyols ens van rebentar el cap. Llavors, tinc la sensació que els catalans en general, ja no parlo dels processistes, dels dirigents processistes, parlo de la gent de base, del poble. Tinc la sensació que s'esforcen, jo crec que ja no és que s'oblidin, és que s'esforcen en intentar oblidar quina és la nostra relació amb Castella, no? I la sensació que tinc és que els castellans tenen molt clar sempre allò de por España mato, por España mato. I estan disposats a matar, sobretot matar catalans, si fes falta, com han fet sempre, És que jo parlo de coses i dic coses que semblen molt fortes, que semblen, hòstia, què estàs dient, no? Però és que és la puta realitat, vull dir, o sigui, els castellans, si s'han especialitzat en matxacar una nació és la catalana, vull dir, m'explico? Vull dir, i la seva història, bueno, la nostra història comú, la comú d'amo esclau, no? De nació dominant a nació dominada, ens ensenya que els castellans han sigut especialistes en fer mal, en expoliar, en robar, en insultar, a maltractar, a matar, a fer exiliar catalans. Vull dir, són especialistes. I llavors sembla que els catalans ens oblidem d'això o vulguem oblidar-ho, i és un crim, no podem oblidar això, o sigui, no ho podem oblidar, ho hem de tenir sempre present. Llavors tinc aquesta sensació que ells ho tenen molt per la mà, això de mato, jo per Espanya mato. I en canvi els catalans ja no és que per Catalunya mato, això seria nazisme. Si un català diu jo per Catalunya mato, això seria, suposo, considerat nazisme, no? Sinó que els catalans ja ni tan sols, no és que, és així de trist, ja no és que no estem disposats a matar, ja no és això, sinó que no estem disposats ni tan sols a entregar-ho tot. És a dir, també ho vaig comentar això, jo no dic que els catalans hagin d'estar disposats a matar per la independència, jo no he dit mai això ni tal, però sí que és cert que una part important dels catalans haurà d'estar disposada en algun moment a donar-ho tot, vol dir, inclou possiblement un risc, un factor de risc de donar la vida, si fos necessari per assolir la independència, perquè la independència amb Espanya no serà de bones i no serà gratis. Dic no serà, podria utilitzar un condicional, no seria, val? Perquè de moment no s'augura, però hem de tenir molt clar que la possibilitat passaria segurament perquè hi haguessin ferits i possiblement alguns morts en un intent de procés d'independència de Catalunya seriós, possiblement, val? Jo no ho dic perquè ni tinguem por ni res, simplement és una realitat. Vull dir, un país quan s'independitza, i més d'un país tan hostil com és Castella cap a Catalunya, és molt possible que hi hagin trifulques fortes i que acabin havent alguns morts i segurament catalans, segurament. Aleshores, ja no és trist que, jo no dic que sigui trist o no, però jo parlo de que no hi ha catalans que diguin que estan disposats a matar per Catalunya, a diferència de que hi ha molts castellans i espanyols que diuen que estan disposats a matar per Espanya. Jo per Espanya mato, ¿vale? No hem de ser iguals tampoc, jo no dic que haguem de ser iguals, però és que el trist és que també no veig molts catalans disposats a fins i tot arribar a donar la vida si fos necessari per la independència, per la causa. Però és que a més de tot, és que el més trist és que tampoc veig que els catalans tinguem clar com s'ha de fer la independència. És a dir, que estan encara tots enganyats amb el tema del procés, amb el qual és tot encara molt més trist, no? Perquè encara es pensen, encara la gent es pensa que això de les taules de diàleg, que això de repartir clavells a la Guàrdia Civil, això d'anar amb llacets grocs aquí al pit, etc., a la suapa, doncs que tot això ens pot dur a la independència, no? Que anar de bones, no tirar ni un paper al terra, no cremar ni un contenidor, tot això, que bé que quedem els catalans, no? Així, quedant molt bé, sent molt bons minyons i tenint 50.000 milions d'arguments i de raons per a la independència. Doncs no funciona així. El món no funciona així. Només fa falta veure documentals de lleons per saber com funciona el món o veure els nens petits com ens comporten. Vull dir, normalment això acaba a hòsties i els lleons normalment acaben caçant a la presa i menjant-se-la viva. Vull dir, la realitat és molt dura. Em refereixo a que la realitat és molt dura. Les coses a vegades són molt més fàcils i simples del que intentem elucubrar els catalans, perquè els catalans sempre busquem la manera més difícil, més rara i més enrabassada de trobar una manera per fer perquè sembli que no estem fent allò, però que s'entengui que sí. I vull dir,
té a veure sobretot amb la covardia, té a veure sobretot amb els segles de derrota, amb les humiliacions permanents, amb voler oblidar aquest passat tan nefast dels catalans. Un passat, em refereixo a un passat recent de submissió a Castella, però els catalans haurien d'estar orgullosos i recordar els moments en els que Catalunya va ser gran, va ser una nació important al Mediterrani i a Europa, i va ser un referent cultural, militar i econòmic i cultural, no sé si vull dir cultural, és igual, i polític a Europa i al Mediterrani, perquè Catalunya va ser una nació molt poderosa en el seu moment. Val? Lògicament, doncs, no érem gaires tampoc, però vam ser una nació molt, molt important en el seu moment. I en lloc de recordar això i estar orgullosos amb això, doncs, en canvi, lògicament, suposo que és pel que és el més recent, el passat més recent, seguim vivint en aquesta mentalitat de l'esclau dins de l'Espanya de Franco, no? Seguim amb aquesta mentalitat, arrossegant aquesta merda fins al dia d'avui, no? I així ens va. El tema és que la diferència és que els castellans estan disposats a matar pel seu país, és a dir, estan disposats a matar per evitar la nostra independència, i pel contrari, no sembla que els catalans estiguem disposats ni tan sols a donar-ho tot per intentar aconseguir-la. És un contrast. No sé si és bo, no sé si és dolent. Bueno, com ja us imagineu, jo penso que no és gaire bo, però bueno. Jo sé que hi ha patriotes en aquest país, doncs com per exemple el senyor David Raventós, que ell sempre ho ha comentat, i no és una cosa que t'hagi de fer passar il·lusió, vull dir, a mi no em faria gràcia haver de donar res per la independència. M'agradaria que la independència es fes màgicament donant-li un botó, com es pensen els processistes que es fa la independència. Quan dic processistes ara em refereixo a la gent del poble, aquesta gent que vota partits processistes, perquè els han promès que la independència era doncs, pràcticament com apretar un botó, votar un dia que sí a la independència i ja està. Com ja vaig comentar, votar que sí en un suposat referent d'independència i ser independentista no té res a veure. Ser independentista o ser nacionalista català és una lluita diària a cada minut, a cada segon del dia, durant tots els dies de l'any, per assolir la independència. Això és ser independentista, és ser nacionalista català, i l'altra cosa és ficar un vot amb un sí a una urna o allò que sembla una urna. Val? Són coses diferents. O sigui, algú que li paguin 50 euros també ho pot fer, això de fotre un sí a una urna. Val? No és el mateix. Per tant, a molts catalans els havien promès que fent això, fent aquest simple gest de jo és que ja he votat, a mi m'han dit que havia de votar, jo he votat, ja està, ja serem independents perquè tal. No, això no funciona així. Vull dir, per fer la independència has de tenir una base sòlida, compromesa, forta, dura i disposada a donar moltes coses. Si no és la vida, pràcticament. Val? I per què parlo en aquests termes? Bé, doncs perquè coneixent, insisteixo, i recordant com funciona Castella, com funciona Espanya, Catalunya mai serà independent per les bones i mai serà independent amb un comportament o una actitud covarda o amb una actitud i un comportament corrupte. I dic corrupte perquè, clar, suposo que la principal dificultat, sobretot a nivell dirigent, és que tots els polítics, polítics que puguin ser interessants de cara a la causa independentista per sistema, i mai millor dit, per sistema estaran censurats. En segon lloc, els intentaran corrompre, els intentaran subornar, els intentaran amenaçar, o els amenaçaran directament perquè es caguin a sobre, o sigui, amenaçar amb matar les seves famílies o amb perdre la feina o coses així. Vull dir, el sistema funciona així. Aleshores, és molt complicat que algú s'aguanti i mantingui tota aquesta pressió i el risc de donar la vida per assolir la independència. És molt difícil que algú pugui arribar a llocs de poder, realment de poder a Catalunya, diguem, per entendre'ns. O sigui, per resumir-ho, és molt difícil que un independentista de veritat, un líder independentista de veritat, arribi a governar mai Catalunya, perquè ja se n'encarregaran tots els mitjans de comunicació, totes les xarxes socials i tot l'operatiu de l'Estat per ensorrar-lo, per liquidar-lo abans de que arribi a l'esfera pública, i un cop arribi a l'esfera pública, si s'hi cola, per anorrear-lo, per ridiculitzar-lo, per criminalitzar-lo i per treure-li tots els draps bruts que puguin. És a dir, és molt difícil, perquè, lògicament, l'Estat no és idiota. I l'Estat és estat justament perquè no és idiota. I, per tant, és molt complicat que un autèntic líder independentista de veritat, incorruptible, o sigui, insubornable
i que estigui disposat a arribar fins al final i vol dir donar la vida, és molt difícil que aquesta persona pugui arribar en lloc sense el suport de la base directa, perquè el sistema no ho permetrà mai. No permetran sortir per la tele, ni per la ràdio, ni pels diaris, ni a la premsa escrita, ni no escrita, ni digital, ni res. Vull dir, la censura és total i absoluta, lògicament. I en cas de que es coli en aquesta censura, posteriorment serà ridiculitzat, criminalitzat, se li embrutirà la imatge, es crearan falses proves, falses notícies, o sigui, diran que s'ha separat de la seva dona perquè pagava la seva filla, i vull dir, saps? Vull dir, poden crear qualsevol història al voltant d'aquesta persona per ensorrar-la, perquè els catalans no hi confiem. Vull dir, és pràcticament impossible això. Vull dir, que un líder arribi en aquestes posicions per les vies establertes, per entendre'ns, és pràcticament impossible, perquè el sistema el matxacarà o l'eliminarà directament, val? Llavors, recordem que l'Estat té serveis secrets, té serveis d'espionatge, té policies corruptes, i té un sistema de sicaris, vull dir, això és així, i passa segurament en molts més països, o pràcticament en tots, però ja sabem com funcionen ells. Aleshores, per què dic això? Doncs això, que ho dic perquè això, s'ha intentat durant molts anys, fer-los entendre als catalans que la independència és pràcticament ficar una papereta en una urna i ja està, o sigui, donant-li un botó i fora. I no, la independència és una altra cosa, la independència comporta possiblement morts i comporta un enfrontament i un confrontament poderós, vull dir, de primer ordre. Hi ha maneres, no entraré en detall, perquè segurament si entrés en detall demà aniria a la presó, per tant, no, jo no entraré en detalls ni res, però està clar que fer la independència... Sí, si fos la independència amb un altre tipus de país al costat, doncs seria diferent, però amb Espanya no hi ha res a parlar, no hi ha res a fer i no et deixen cap altra solució que anar a on puguis anar. És a dir, a més no hi podem comptar per res. Espanya no ens ajudarà mai per fer la independència ni ens facilitarà mai absolutament res. I antes que divididos, muertos. Aquesta és la seva mentalitat. O sigui, antes de que los separatistas rompan España, antes muertos. Val? Aquesta és la seva filosofia. Hem d'entendre que el seu marc mental és aquest. Val? Possiblement amb els anys canvi amb això de la globalització, les noves tecnologies, que al final Espanya es vagi obrint més i les noves generacions, els espanyols més joves, en proporció sempre parlo, doncs siguin més oberts a aquests temes. Podria ser, però l'Espanya real, actual, de tots aquests últims anys i la que pinta que seguirà sent els propers anys, perquè a més és que això ja és que ho porten a la sang, o sigui, ja se'ls ensenya així des de petits, aquesta mentalitat no té gaire pinta de mai entendre's amb ningú. A més que els catalans, i això és el que volia comentar a continuació, els catalans no ens podem permetre esperar a res, a que un dia Castella canvi o Espanya canvi o no sé què. Això és absolutament inviable. Primera, perquè no passarà. Segona, perquè si passés mai passaria dins d'un termini raonable per nosaltres. I tercera, perquè per nosaltres hem de comptar que cada dia és desintegració del país, és desnacionalització del país, cada dia són menys persones que parlen català, cada dia són més estrangers que hi ha a casa nostra, cada dia és més pobresa, són 60 milions d'euros com a mínim que marxen de Catalunya cap a Castella i no tornen, cada dia són llocs de treball que perdem, cada dia és personal qualificat d'alt nivell de títols universitaris que marxen a Alemanya, a França, a Suïssa o Suècia a treballar i marxen de Catalunya perquè no se'ls pot pagar, perquè no se'ls pot retenir, perquè no tenen oportunitats. Vull dir, el país, Catalunya, la nació catalana es desintegra a marxes forçades. No podem esperar ni un segon més. En teoria, no podem esperar ni un segon més. Com per a sobre esperar que un dia a Espanya li sembli bé que ens independitzem. Ho dic perquè, sobretot, torno a insistir, perquè els catalans els han explicat aquests últims anys que la independència de bones amb Espanya segurament era possible, que la taula de diàleg era possible. Tu imagina't, després de l'1 d'octubre, o sigui, després de l'1 d'octubre, la taula de diàleg. O sigui, després de l'1 d'octubre, la taula de diàleg. En fi, queda clar, no?, perquè és la taula de diàleg. Suposo la taula de diàleg, és que no vocalitzo, tio, no vocalitzo. Suposo que queda clar per què serveix la taula de diàleg. Bàsicament per guanyar temps mentre Catalunya es desintegra i ja d'una vegada per totes Espanya la pugui fer desaparèixer del tot, que és el seu objectiu, no? Espanyolitzar Catalunya de manera definitiva. M'he perdut. Bé, això, el que anem a dir. Doncs
El dia que vulguem reaccionar, i bé, a que tenim pressa, tenim molta pressa, jo porto tenint pressa des de fa moltíssims anys, però la pressa és de cada dia, perquè quan vulguem reaccionar, el dia que ens n'adonem d'això, siguem conscients d'on estem d'una puta vegada i decidim el que s'ha de fer, és que potser aleshores ja no ens quedarà país. És que no ens quedarà país. Quan te n'en vulguis adonar, és que ja no et quedarà país per refer-te. Ja no serà possible recuperar-nos ni regenerar-nos. No serà possible, perquè el dany serà tan monstruós, però tan monstruós, que és que no hi haurà per on agafar-ho. O sigui, Catalunya serà allò, una merda que no la pots agafar ni amb un pal. Perquè és que no quedarà país. Qui parlarà català d'aquí 20 anys? Jo i 4 gats més? I d'aquí 50, potser ja no hi soc, qui parlarà català? No sé. O sigui, en fi, aquesta és la situació, no? Aleshores, hem de conscienciar-nos, com sempre dic, de que la situació és gravíssima, de que corre molta pressa i que potser un dia no hi serem a temps. I potser aquest dia ja ha arribat, fins i tot, Potser aquest dia ja ha arribat i ja no hi som a temps. És possible. Ara no ho sabrem fins que no ho intentem, també us ho dic. Aleshores, relacionat amb aquests temes que estic comentant, de que uns estan disposats a tot, els altres estan disposats a molt poca cosa, estan, estan conformes, es conformen, són conformistes amb aquesta petita gàbia en la que ens tenen tancats els espanyols, no? Aquesta gàbia autonòmica, encara s'estan confirmant, perquè clar, no sé, suposo que encenen la tele i s'entretenen amb la tele i tenen llum a casa i tenen una nevera i tenen menjar per seguir menjant, no? que és el mínim, no? Que per una persona visqui, i els espanyols també és el que es dediquen, no? que els catalans segueixin, que tinguin el mínim, per seguir treballant, per seguir fent d'esclaus i seguint-nos pagant impostos, però que tinguin el mínim com perquè no es preocupin de sortir al carrer cada 2 per 3 a molestar. Suposo, no, perquè és allò que, no sé qui ho va dir això, perquè tinc molt mala memòria, però allò que van dir, no?, de que el sistema actual o la democràcia, no sé com és l'expressió exactament, disculpeu-me la meva ignorància i la meva falta de memòria, mala memòria sobretot, més que falta, mala, van dir que els esclaus seguirien sent esclaus amb el sistema actual, amb el sistema actual de les coses, que la gent seguiria sent esclava del sistema, però que ho farien de tal manera que la gent encara estigués encantada i agraïda de ser esclava. I és el que passa a Catalunya. Que molta gent, amb el poc que té, com que és el que mai hem tingut, perquè lògicament l'evolució de l'espècie humana ens porta a tenir cada cop més coses, més fàcil, més còmodes, millors, de millor qualitat, de millors prestacions, etc. Bueno, això de millor qualitat és entre cometes, no? Però tenim coses que mai havíem tingut, doncs que amb això ens conformem i per tant no estem per fer una revolució o una revolta, no? I amb això ens mantenen tranquils, ocupats, satisfets i fins i tot, en molts casos, contents. I clar, mentre això sigui així, doncs és difícil que es plantegi una revolta o una revolució com caldria per fer la independència. I dit això, a veure, perdeu-me un moment que repasso els 4 punts que tinc aquí. Un segon. Val, sí. Aleshores, dit això, jo a la conclusió que arribo és que cada cop veig, ja ho veia difícil, ho veia pràcticament impossible o impossible, la independència de Catalunya, potser, tot això que em porta a pensar, al final, aquesta situació tan dramàtica, perquè la situació és molt dramàtica i en som molt conscient, aquesta situació tan dramàtica, tan nefasta, d'empodriment tan brutal del nostre país, de minorització de la nostra nació a nivells tan descarats i tan, per mi, pràcticament insalvables, em porta a la conclusió de dir, jo crec que la independència, lògicament, s'ha d'intentar com sigui, s'ha d'intentar aconseguir perquè és l'única manera, és l'única via, o això o ens extingim ja com a nació, en pocs anys. La independència s'hauria de fer en totes les conseqüències, disposats a tot, a entregar-ho tot, a donar-ho tot per la causa. S'hauria de fer d'aquí no gaire, s'hauria d'intentar
un embat real, però real i seriós, fins a les últimes conseqüències, d'intentar fer la independència a través d'un cert tipus de persones valentes, que no tinguin por, perquè és l'únic perfil que pot triomfar. És un perfil, per exemple, doncs ara em ve el cap, doncs, per exemple, el mateix David de Raventós, de Directe 68, i la resistència independentista catalana, em ve el cap, no?, aquest senyor, perquè és l'únic que escolto que més o menys diu allò que crec que és necessari, no? O sigui, el seu discurs és el que enquadra amb el que jo visualitzo, i és que la situació requereix algú incorruptible, insubornable, disposat a donar la vida, és a dir, que no li tingui por a res. Sí que li té por a les coses, lògicament, perquè és una persona humana, però que no li sigui un impediment aquelles amenaces o aquella por que pugui fer l'Estat, és a dir, una persona incorruptible, insubornable, diguem, que no es faci caca a sobre a la primera de canvi, perquè ens lideri, ell, lògicament, i gent com ell, val? Persones que estiguin disposades a això, bàsicament patriotes valents, bàsicament, per resumir-ho, i després que la gent porti a terme tàctiques i estratègies de control efectiu del territori quan s'hagi de controlar i fer efectiu aquest control del territori, perquè el control del territori és el més important, jo crec, a la pràctica, és el més difícil, és el que porto anys estudiant, el tema de com es faria això, amb quins recursos, amb quines tàctiques, amb quina estratègia, perquè això és complicadíssim, val? Sobretot en una situació en la que la nostra nació és minoritària a casa nostra. És que és molt fort això, és que és molt fort, és molt fort. Normalment les nacions que s'independitzen no són minoritàries a casa seva, o com a mínim, ja no dic minoritària, però és que no són majoritaris, per entendre'ns, entre tot el que viu a Catalunya, entre todos los animalitos del senyor que viuen a Catalunya, no són majoritaris. Som aquell 30 i pico% de la població. Per tant, dit això, caldria, doncs, això, no? Veure com es fa. I la independència només pot passar per això, per un líder incorruptible, que no tingui por res, que les amenaces no tinguin cap efecte sobre ell, ell i el seu entorn, val? Perquè amb un no en farem prou, necessitarem més de valents, i després una gent al carrer que estigui disposada a tot, o bona part d'aquesta gent, o com a mínim per cada 3 o 4 que estiguin al carrer, un estigui disposat a tot, val? Perquè aquests també empenyen moltíssim. Aleshores es necessita aquests dos factors alhora, i dit això, perquè a vegades, hòsties, no sé, jo a vegades penso, si no som capaços de fer la independència, jo crec que el que s'hauria de fer és intentar fer la independència a tot el territori, com fos, val? Amb tot el que tinguem, i em plantejo que si no fos possible fer la independència perquè realment doncs, no podem, no tenim prou força, no hem arribat a saber com fer-ho i no hem sabut concloure el tema, se'ns ha complicat, doncs això, no som prous, ens superen, anem desbordats, el que sigui. Si perdem, que sigui per culpa nostra, o sigui, si perdem, vull dir, demostrem-nos a nosaltres mateixos realment que no podem fer la independència perquè no podem, perquè no és possible, però mentre sigui possible, o mentre creiem que és possible, s'ha d'intentar. I un cop ho haguem intentat de veritat, però de veritat, no el que es va fer el 2017, no. Quan s'hagi intentat fer la independència de veritat, amb una declaració real al Parlament de Catalunya, i la gent al carrer ocupant totes aquelles institucions i totes aquelles estructures estratègiques del país, i realment no puguem suportar això, si és que realment no podem suportar, perquè això no hem d'estar 2 anys al carrer, no hem d'estar ni 1 any ni 6 mesos al carrer ocupant les institucions, això són qüestió de dies o setmanes com a molt, val? Fer una independència no requereix 3 anys a l'aeroport del Prat anar allà barallant-nos amb la Guàrdia Civil, no va d'això la independència, és un moviment molt més concret, en un temps molt més curt, val? De control, però amb el temps suficient com per fer que aquell territori passi a ser descontrolat per l'estat matriu, per entendre'ns, que seria Castella, que Castella no tingui el control de Catalunya. La primera fase és que Castella no pugui controlar el territori català. O sigui, si la independència consisteix en controlar el territori, en fer efectiu
en tenir el control efectiu del territori, si la independència sobretot consisteix en la substitució administrativa d'una administració per una altra i en el control efectiu del territori, si això és la independència, la falta de control d'un territori i no poder aplicar la teva administració en aquell territori per part de l'estat del que t'independitzes vol dir que la independència s'ha fet efectiva per part d'aquells que es volien independitzar. És a dir, si Espanya no aconsegueix controlar Catalunya, si Espanya no aconsegueix imposar la seva llei a Catalunya, si els catalans fan tot allò contrari al que dicta Espanya, si els catalans s'oposen a tot i paralitzen el país de punta a punta, bloquegen el país durant 1, 2, 3 setmanes, màxim, no sé, un mes potser, bloquegen tot el tràfic, tot el trànsit de mercaderies, bloquegen tots els vols internacionals, etc. Si existeix un bloqueig total de Catalunya per part dels catalans, si potser els catalans no són prous per dominar el país, però sí per evitar que altres el dominin. És que la mentalitat hauria de passar perquè Castella no ens pugui governar. Ser ingovernables per la veritat, no com deia la CUP, no. Ingovernables vol dir que això sigui el caos fins que siguem independents. És a dir, o aquí manen els catalans o aquí no mana ningú. Aquest és el plantejament. Que no aconseguim mai arribar al punt de que els catalans manen i tenim el control efectiu i eficient del territori. Val, doncs en aquest cas ja s'estudiaria a veure què fem. A veure què fem. Però hem d'arribar al punt de tenir l'oportunitat de controlar el territori i de fer fora les institucions espanyoles de Catalunya i expulsar els funcionaris espanyols de Catalunya. Expulsar, extirpar l'estat espanyol a Catalunya. Fer-lo fora. Fer que se'n vagi al seu país, al seu territori. Llavors, la independència és això, nois, sí, noies. La independència és expulsar les institucions espanyoles i els funcionaris espanyols de Catalunya, fer efectiu el control del territori català per part dels catalans i sobretot, que Espanya no controli Catalunya, que Espanya no governi Catalunya, que no pugui. Ja no que ho intenti si vol, però que no pugui. Fins al punt de que ja ho deixi d'intentar. Perquè la independència de Catalunya només vindrà quan Espanya només vindrà la independència de Catalunya quan a Espanya li resulti més car, més difícil, més costós i més de tot mantenir Catalunya dins d'Espanya a la força que haver-la de deixar marxar. No deixar-la marxar, sinó haver-la de deixar marxar perquè no hi ha més collons. I quan dic deixar marxar vol dir que Catalunya es constitueixi com a estat independent. Bé, la independència és això. I ha de venir d'aquesta manera perquè qualsevol altra via la veig absolutament impossible, inviable, irreal. Si aquesta via que dic que és l'única no es pot dur a terme, no es pot concloure de manera eficient, efectiva, en un termini més o menys raonable, etc., doncs el territori serà un caos. Com a mínim, ja us dic, si no manem nosaltres, com a mínim que no manin ells. És l'objectiu. Si nosaltres no manem, si no ens podem imposar, que ells no s'imposin. Recordeu que l'estat és força coercitiva i un estat abans de ser estat, la força coercitiva l'exerceixen aquells que volen formar aquell estat. Per tant, nosaltres ens hem d'imposar. Si nosaltres no ens aconseguim imposar, hem d'evitar que Espanya se segueixi imposant. Si no ho aconseguim i ells es tornen a imposar, lògicament la independència ha fracassat i no hi ha res a fer. Aleshores, en aquest escenari en què Espanya es aconsegueixi seguir imposant als catalans o en la situació en què els catalans no acabin de concloure aquest control efectiu sobre el territori i sempre estigui pendent de que a la que sortim del carrer això torna a ser el que era abans, en aquests dos escenaris jo plantejo el següent, i aquí és on molts em matareu i per això he trigat tant en arribar a aquest punt, perquè ja porto 54 minuts de vídeo, perquè ara segurament no m'escoltarà ja ningú, però si arribem a aquest punt, aleshores jo crec que el que s'ha de fer, i això donarà per un altre vídeo, el que passa que ja no em donarà temps perquè ja he de plegar, fer una independència parcial, és a dir, amputar la gangrena espanyolitzada de Catalunya, o sigui, amputar aquells territoris que no hi hagi manera de controlar, o sigui, aquells territoris o aquelles coses que no podem controlar de cap manera i centrar-nos en els terrenys, en els territoris, en l'àmbit que sí podem controlar. Per tant, fer una independència escalonada, diguem, o parcial, fins i tot renunciant, fins i tot amb la renúncia permanent de certs territoris, i ja sabeu més o menys al que em puc referir, per la incapacitat de controlar-los, perquè, perdoneu, jo haver de fer la independència, o sigui,
Jo haver de renunciar a la independència, perquè cada dia que no es fa la independència estem renunciant a la independència voluntàriament. Per tant, jo haver de seguir renunciant a la independència perquè mai sabem si Barcelona, la província de Barcelona, la podem controlar o no, perquè resulta que aquí a la província de Barcelona no tenim prou força, no som prou, no som suficients i no sabem com fer-ho i no sé què, jo prefereixo amputar la província de Barcelona i que Barcelona se'n vagi a prendre pel cul i salvar la resta de la nació catalana, perquè necessitem que hi hagi una part de la nació que se salvi. És que si no morim tots. Sé que el que dic sembla una borrada i això ja et dic que dona per un altre tema i no us preocupeu que hi haurà vídeo. No us preocupeu. Tranquils. Però jo tinc molt clar, perquè porto molts anys pensant-ho, tinc molt clar que si hi ha algun territori, si hi ha alguna cosa que no són capaços de fer, doncs mira, deixem-la estar i centrem-nos en aquelles coses que podem fer i que valen la pena. Però la nació catalana s'ha de salvar. I és molt dolorós com una persona s'ha de tallar un braç perquè se l'ha d'amputar perquè té gangrena. És molt dolorós. Però o s'amputa el braç o aquesta persona mor. I jo, abans de que la nació catalana desapareixi i mori, prefereixo que, per dir-ho d'alguna manera, la província de Girona s'independitzi com a nou estat català i es digui Catalunya a partir d'ara i sigui un estat independent en el que puguin anar a viure tots aquells catalans de la resta del territori que vulguin, per exemple, i que sigui un referent que tinguem en allà, amb la seva pròpia població, però fent la independència perquè ho tenen més fàcil pel motiu que sí, perquè en són més en proporció, perquè controlen millor aquell territori, perquè és un territori més petit i la proporció de la gent fa que sigui molt més fàcil controlar les institucions i els transports i les vies de comunicació, etc. Per exemple, ara estic parlant un imaginari, no? un supòsit. És preferible que se salvi aquesta part, una part de Catalunya, o jo què sé, o el Pirineu, o la Catalunya central, el que sigui, o tots aquests territoris conjuntament, i deixem altres territoris que són insalvables, que semblen que estan ja podrits per sempre i que no hi ha manera de recuperar-los, i escolta, ja està, tu. O sigui, ha sigut molt maca la història en Barcelona, tu, però hem d'assumir que Barcelona és seva, tu. De moment és seva, i de moment és que tota Catalunya és seva. O sigui, partim de la base que Catalunya no és independent ni un centímetre. Doncs no seria millor començar per fer la independència d'una bona part de la nació catalana, encara que sigui més petita, encara que no sigui tan poblada, encara que no tingui una ciutat tan espectacular com Barcelona? No seria millor, doncs, jo què sé, fer l'estat català a partir d'un cert punt de la Catalunya central cap al nord-est, amb la capital de Girona, per exemple? Per exemple. I salvar la catalanitat en aquest país, per exemple? Ja veurem després què fem, com ho arreglem i què fem amb la resta del territori. Ja veurem. Però no preferiríeu saber que la catalanitat es conserva i se salva i es recupera en un petit país, amb la capital, per exemple, Girona, per dir alguna cosa, que tota la nació catalana desaparegui en pocs anys, que és el que passarà, és el que està passant a diari? O sigui, preferiu una lenta extinció de la completa nació catalana o que una part de la nació catalana se salvi? És un debat que us deixo mental perquè no dormiu aquesta nit. Què preferiríeu si es donés aquest supòsit? Dit això, no m'allargo més, porto ja una hora. Sé que aquest tema és molt complicat, ho hauré de tractar en un altre vídeo, no us preocupeu que hi haurà vídeo, no sé quan, però hi haurà vídeo. Moltes gràcies a tots i a totes per escoltar-me, els que m'heu escoltat fins ara, els que heu arribat fins aquí, sou aquells que fareu la independència, no hi ha cap dubte d'això, i res, ens veiem a la propera. Per cert, què tenia jo preparat aquí per veure? A veure, un segon. No, res, ho deixo per un altre vídeo. Doncs això, moltes gràcies a tots i a totes, i fins la propera. Que vagi bé, bona nit, no tingueu malsons, tranquils, hi haurà més vídeos.